Hola, sóc el Mag Lluc i ja que estem així i ens comencem a conèixer, avui us explicaré una altra intimitat. Us haig de dir que a mi m'agrada molt anar a casa dels meus avis a jugar a jocs de taula. És per això que els hi vull fer un regal i, com podeu veure, és un dau. Un dau una miqueta més gran perquè, pobrets, comencen a ser una miqueta grans i no s'hi veuen gaire bé. Ja no us ensenyo les fitxes d'escacs perquè no m'hi cabien per la porta, Però clar, com suposo que estareu pensant, un regal o s'embolica o es col·loca dintre d'una bosseta. És per això que jo aquí us he portat una bosseta que m'agradaria ensenyar que està totalment buida, aquesta bosseta, ben clar. Atenció, anem a col·locar el dau a dintre de la bosseta, així. Com podeu veure, encaixa a la perfecció. A més, us he portat aquí una coseta que, a veure, no m'ho tingueu en compte perquè he marxat ràpid de casa. És una caixeta molt senzilleta, molt humil. La tinc aquí. Bueno, sí, abans hi guardàvem el paper de vàter aquí, I us la vaig a presentar. Aquesta caixeta té 4 portetes i aquestes 4 portetes guarden aquests 2 compartiments. Anem a col·locar el dau, ben clar, a dintre d'un d'aquests compartiments. Bueno, perdoneu, que és que no us he ensenyat encara el millor de la caixa, Heu vist com brilla? Com ho he currat, Clar, és que si això no us ho dic, doncs clar, la gent des de casa això s'ho perd. Anem a col·locar el dau en el compartiment de la dreta. Atenció, davant de tots vosaltres, el dau desapareixerà del compartiment de la dreta. A la 1, a les 2 i a les 3. Senyores i senyors, el dau ha desaparegut del compartiment de la dreta. Clar, jo sé que aquí hi ha molta gent que està pensant és que potser, màgicament, el dau ha passat de la dreta a l'esquerra. Com que ha inclinat la caixa, tranquils, es pot fer sense inclinar la caixa, també. Fixeu-vos. Ja està. El dau tampoc està al compartiment de l'esquerra. En aquest punt hi ha molta gent que diu home, doncs obre les 4 portetes a la vegada. No. No es pot. Bueno, no es pot si ets una persona normal, però si ets un mag com ara jo, l'única cosa que has de fer és bufar, fer petar els dits i ensenyar que el dau no està situat a l'esquerra, ni tampoc està situat a la dreta. I clar, en aquest punt la gent diu home, i ara què els hi regalaràs als teus avis, no? Si t'has quedat sense regal perquè has fet desaparèixer el dau, doncs, senyores i senyors, el dau està i estarà sempre a dintre de la bosseta.